vull agrair que tota l'oposició, juntament també amb Més per Menorca, el que s'ha fet ha estat donar apoyo en aquesta sol·licitud del Partit Popular de compareixença del senyor Armengol, i el que m'agradaria és que fos el més aviat possible. No em importa esperar a veure què passa, anem a xerrar ara ja per preveure que no passin coses que no desitgem ningú. I hem de parlar un poc de tot, hem de ser capaços, hem de ser valents, i crec que el senyor Armengol ni el govern balear se pot amagar degut a que ara les circumstàncies des de fa setmanes estan molt malament. En mal temps se beuen els bons mariners, i a nosaltres m'agradaria veure aquesta senyora Armengol no amagada dins el camarot, sinó sortint i donant-se cara. I tots li volem ajudar, donant les nostres opinions i discrepants si fa falta, però ajudar a sortir d'aquesta situació dificilíssima. Per això, com dic, anem a esperar que ara el Parlament, com bé ha dit també un portaveu, crec que ha estat el senyor Castells, el Parlament no ha d'anar a remolc del que digui el govern. El Parlament té iniciativa pròpia i el que li fa és demanar-li, com a màxima representació de totes les Illes Balears, li està demanant al govern que vingui a donar les explicacions oportunes.